molt benvinguts i benvingudes a Pim Pam Llum, el Night Show d'IV3 que feim amb un pim-pam. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies per mirar-nos la setmana passada. Han rebut comentaris boníssims, molt positius, molta estima, esperam que seguiu amb nosaltres, que vos segueixi agradant tant, però me sap greu, estic contenta perquè ja tenc un hater! I això és senyal que va bé la cosa, o això m'han dit, sí. Hi ha un senyor, un tipo, que va dir: esperàvem molt de Pim Pam Llum, però sembla que hauré de seguir esperant. Perdona, la culpa la tens tu, no la tenim nosaltres. Com se te pot passar pel cap esperar molt de nosaltres? Esperava que tinguessis més criteri, però pareix que hauré de seguir esperant. En el programa d'avui vendran nous col·laboradors i una actriu que xerra molt clar del que vol i del que no. No és de les illes, però com si ho fos. Qui és? La gran Carolina Cerezuela. I a més, avui sí, tindrem, finalment, finally, Michael Douglas. Yes, we've got Michael Douglas. Sí, perquè en Jaume ha fet la seva feina i el tens a bon, a maquillatge. Molt bé. No me'l pot contar res ara, no tenim temps. Després te veig. Gràcies, el tenim a maquillatge. Moltes gràcies, no me'l pot contar res perquè després tindrem en Michael Douglas a Pim Pam Llum, però ara mateix arrencam servint notícies.